El Centre de Convencions de Port Aventura ha acollit la jornada anual de l'AEQT després d'haver de celebrar la del 2020 de forma telemàtica. L'acte ha comptat amb la presència dels membres de les comissions de treball de l'associació, així com representants d'institucions públiques i privades del territori. El balanç és positiu, ja que els nivells de producció prepandèmics es van recuperar durant el primer trimestre de l'any, segons la patronal espanyola del sector. Les dades de la FEICE també pronostiquen que el 2021 es tancarà amb un increment de la producció de més del 4%. Tanmateix, no tot són bones notícies per a les empreses del polígon químic. Des de l'AEQT es mostren preocupats per la pujada del preu de subministraments com la llum i el gas. En aquest sentit, adverteixen que si no reverteix la tendència inflacionista, la competitivitat del sector es pot veure afectada. Després d'un 2020 amb unes situacions d'emergència sanitària, i l'evolució de tot un accident químic que va ser molt complexa. El sector ha recuperat els nivells econòmics abans de la crisi, però estem molt preocupats per la qüestió de l'energia. Tant l'electricitat com el gas són dos dels vectors principals pels nostres negocis i tenim moltes incerteses de com evolucionaran en els propers mesos. La trobada de l'AEQT també ha servit per valorar els projectes impulsats en el marc del Pla Estratègic 2021-2023, un full de ruta que posa èmfasis en aspectes com la transició energètica, la seguretat i la demanda de més transparència per part de la ciutadania.